Gràcies, Sergi. Muchas gracias, María. Moltes gràcies, Teresa, Teresa i Teresa. Moltes gràcies, Bruna. Moltes gràcies, senyoreta Rosa. Moltes gràcies, Ricard. Muchas gracias, Dodero. Moltes gràcies a en Joan Puig. Moltes gràcies, Beatriz. Moltes gràcies, Don Salvador. Moltes gràcies, Maite. Moltes gràcies, Josep. Moltes gràcies, Teo. Moltes gràcies, Antoni. Gracias, Antonio. Moltes gràcies, Francesc. Moltes gràcies, Juanra. Gràcies, doctora Cardona. Muchas gracias, Bibiloni. Muchas gràcies, Oliva. Moltes gràcies, Francesc. Muchas gracias, Susana. Moltes gràcies, Enric. Many thanks, Cristina. Muchas gracias, Roxana. Moltíssimes gràcies, Ariel. Moltes gràcies, Esther. Moltes gràcies, Miquel. Moltes gràcies, don Lázaro, don Miguel, la senyoreta Soler, moltes gràcies a tots. Un altre lloc